El 2015 no ha estat l'any més calorós, tampoc ha estat el més sec. A Cardedeu, des de l'inici dels registres l'any 1950, hi trobem que el 2006 va ser inclús més càlid. En concret, la temperatura mitjana d'aquell any va ser una dècima major que el 2015 i s'enfilava fins als 16,6 graus de mitjana. També hi ha anys en què ha plogut menys, com el 2012, amb 50 litres menys que els 477 d'enguany, no obstant, el que és realment atípic és la combinació d'aquestes elevades temperatures i l'escassetat de pluges. Aquest any s'han donat dues circumstàncies, que ha sigut un dels calents i un dels secs. És a dir, ha fet temperatura molt més alta de la normal i ha fet pluja per sota de la normal. Les dues circumstàncies potser no es donen massa sovint, es donen anys de menys pluja que aquest i anys que la temperatura ha sigut una mica més alta que aquest, no masses, potser sí que no s'havia donat cap vegada la combinació de les dues coses a l'hora. A més, l'any també ha acabat amb un desembre particular. A banda de ser el més càlid dels últims 25 anys i l'únic del que se'n té constància en què el termòmetre no ha baixat de 0 graus, des de l'Observatori de Cardedeu, a més, no s'ha registrat que caigués ni una sola gota d'aigua provinent de pluges. Amb tot, l'elevada humitat relativa de l'atmosfera està paliant, de moment, els efectes de la sequera i el risc d'incendi.